El passat divendres es va clausurar el segon circuit de carreres populars de la Vall d'Albaida. L'acte es va realitzar al Saló d'Actes de la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida a les 7:30 de la vesprada. Es va comptar amb la presència del president de la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida, Filiberto Tortosa, de Vicent Alberola, representant dels clubs d'atletisme organitzadors, i d'Antonio Pérez Perales, atleta d'èlit de la Font de la Figuera. A més, es va fer entrega dels trofeus per als primers classificats en el circuit i es va reproduir un audiovisual que resumia en imatges les proves. Els trofeus aportats per la Mancomunitat van ser entregats pel president de la Mancomunitat, per Tono Pérez, i pels regidors o alcaldes de les poblacions que compten amb carrera al circuit. En la classificació general, el primer classificat ha sigut Octavio Sánchez, del Club d'Atletisme Ciutat d'Albaida. La primera dona, Olivia Peiró, del Club d'Atletisme Safor. Per categories, en júnior masculí, Dani Montagut Tarrasó, independent de Castelló de Rugat. Sènior masculí, Octavio Sánchez Penedès, del Club d'Atletisme Ciutat d'Albaida. Sènior femení, Sara García Boix, del Club d'Atletisme de l'Olleria. Veterans A masculí, José Serrano, del Club d'Atletisme Carniceria Vicente Berenguer d'Ontinyent. Veteranes A femení, Olivia Peiró Sabater, del Club d'Atletisme Safor. Veterans B masculí, Rafael Moscardó, del Club d'Atletisme Les Tortugues Coixes. Veteranes B, Mari Carmen Mollà, del Club d'Atletisme l'Alcúdia. Veterans C masculí, Evaristo García, del Club d'Atletisme l'Alcúdia. Veterans D masculí, Vicente Carchano, del Club d'Atletisme d'Alcoi. I com a millor club classificat, el Club d'Atletisme Carniceria Vicente Berenguer d'Ontinyent. En este circuit, que acaba de concloure, cal destacar les bones xifres de participació al llarg de les 13 proves disputades des d'agost fins a desembre, amb una mitja de participació de 500 persones. A més, en cada carrera hi ha que sumar els participants individuals no inscrits al circuit. Precisament, Vicent Alberola va parlar d'esta bona participació. Algo que té molt bona acollida entre tota la gent de la comarca i del voltant de la comarca, perquè ve moltíssima gent de tots els puestos a córrer. Tono Pérez va felicitar a l'organització pel circuit i va animar a esportistes, clubs i institucions a seguir apostant per venideres edicions del circuit. Destacant l'extraordinària iniciativa de la Mancomunitat de Municipis de la Vall a l'organitzar aquest circuit de carreres populars i del seu impulsor, Vicent Alberola, en companyia de tots els clubs, ajuntaments i empreses patrocinadores, que en la seva segona edició ha aconseguit un gran èxit esportiu i de participació, perquè sé que hi ha poblacions en què han participat fins a 600 o 700 corredors. Este circuit suposa l'arribada de la carrera a peu de forma organitzada i de competició a poblacions que per unes o altres raons no s'arribava a realitzar, a pesar de la gran afició a córrer d'esta comarca. Filiberto Tortosa va manifestar que s'ha confirmat que el segon circuit s'ha consolidat amb l'èxit d'esta edició. Crec que este segon circuit de carreres populars de la Vall d'Albaida ha significat precisament la consolidació d'aquest circuit de carreres. I com molt bé dia Tono, n'hi haurà un tercer, un quart, un quint i moltes més circuits de carreres així populars a la nostra comarca. Iniciem el 24 de juliol en Agullent este circuit, acabava la setmana passada en Ontinyent, en aquest primer Gras Fons, no es va poder celebrar el que era la mitja marató. I la veritat és que ha sigut un èxit de participació. Més de 6.000 persones han participat en aquestes 13 carreres. Crec que això es deu no sols a la bona organització, sinó també a l'entusiasme que els corredors fiqueu en anar participant en aquest circuit de carreres. També van estar presents en l'acte les empreses col·laboradores, l'Urbel, que va ser l'encarregada d'aportar les borses amb el material tècnic per als classificats, i els xecs regal, i Rui Interesport, el que va aportar les borses del corredor. Atica, Assessoria Quatretonda i Vistàlia van estar presents, ja que han sigut també col·laboradores en aquest esdeveniment.